Mira, mira, i aquí dins més, eh? O et fan una mica de fàstic. Mama! Que no els he desitjat. Ah, però és que n'hi ha més, eh? N'hi ha el doble. Sí, no, si jo n'he A més a tingut. més s'enganxen i això. El que passa és que estan molt grossos. Clar, és això, a mi m'agrada més Són petits, mansos, agafar, no agafar. taquen aquests. No, no mosseguen. Bueno, bueno. No fa cúria. Està bo, això, no? No! Què? Està bo! No! Un risotto. No se'n menja l'enciam. Tant de bo mengessin. No! Clar? Mira, És veritat, no. és que no... Una amanida morera se menjarien tota la morera. Tota la morera sencera, perquè mengen com a condemnats. I això ho vas veure? Sí, oh i tant. És que són de segona mà, eh? No les fa. Són mansos, toqueu-los, són mansos. Ens en van donar un any i aquests ja són la tercera generació. Guardem els ous i neixen l'any següent i veiem tota la... ¿Quieres una en la coca? Vinga, que ja són molt grossos, hi haurà pocs dies sense Agafa el rosa. No cal. Va, la teva mare no et deixaria, però el pare sí. El pare sí. Et bec.